Va per l'aigua és una història que pren com a eix vertebrador la restauració del Palau dels Comtes de Cervelló d'Agna i vertebra la història a través de la recerca que fan una iaia, Purill, i el seu net Tino, sobre la figura del comte de Cervelló, perquè hi ha una llegenda que diu que va descobrir una cosa molt important sobre el poble d'Anna i Tino i la seva iaia acaben descobrint-ho, acaben buscant-ho. És una història que passa al principi de la dècada dels 2000, quan encara no hi havia internet, encara no estava a la nostra mà sempre, però començava a entrar a les nostres cases. Això té un paper important, però sobretot té un paper important l'aigua, perquè l'aigua és un dels factors essencials del poble d'Anna i per a mi era important que vertebrara, que ajudara a donar una continuïtat a la història.